Juan, una pregunta. Com va sortir la coincidència en Vicent Andrés Estellés per la teua banda i com vas connectar en Borja Penalba i en Francesc? Com va sortir això? Bueno, nosaltres, des que vam començar a traure al mercat els vins, en la contraetiqueta, com parlava abans, vam decidir posar poesia de la nostra terra. Al principi vam recollir poetes del segle XI, que eren àrabs, que vivien així, una gent molt especial, que és la que va dibuixar el nostre paisatge i que en les seues paraules cantaven a aquest producte i a la manera en com s'elaborava, i en qui el gaudien. Després, per múltiples persones que ens han acompanyat, Joan Jordà, el vull que esmentar, ens va posar a l'abast poemes de Joan Valls i de molta gent sensible que sol estar pròxima a aquest cant de la nostra terra. Quan va sorgir Minifundi, va caure a les meves mans la finalització del que va ser l'any Estellés i teníem apuntat els 4 versos de No podia faltar el vi damunt la taula. Hi ha una crida per telèfon a Carmina, que no sé si ha pogut vindre al final, no? En seguida va ser franca la disposició i des d'ahir n'hi ha una espècie de comunicació en Burjassot i demés. Coincidia que Francesc Anyó i Borja Penyalba havien posat Estellés de mà en mà en marxa en aquest moment i una crida d'una persona que fins a aquest moment no coneixia va fer que s'anàrem el dia Sant Jordi a Barcelona a el que ells anomenen un bolo a presentar el seu llibre i em van fer acompanyar-lo. Des d'aquest dia que algunes voltes anem junts. Tenim que dir que efectivament l'espectacle que estem presenciant forma part d'un llibre disc de Francesc Anyó i Borja Penalba que estarà a la venda quan acabe l'acte. I tenim que dir-vos també que Borja serà amb Maria del Mar Bonet la gran cloenda d'aquest espai mediterrani al Movint de València el proper dissabte 5 de juliol. I ara vos deixo con el Xavi. Bueno, moltes gràcies de nou. Esta intervenció serà més curteta que l'anterior, espero. Havien quedat en l'harmonia i ara vull preguntar-los, harmonia? No sé si el que jo us he explicat antes semblava a contes meravellosos, no? Perquè realment al final no és tan xulo. Al final resulta que la gent que hem decidit quedar-se en els pobles és que som en certa manera els garants del territori, és que salvaguardem els tresors que estan amagats i aquesta harmonia no la vivim. No la vivim perquè la gent no compra els nostres productes. La gent no és sensible a que s'aprovisionem del que tenim a propet. Aquesta harmonia resulta que la tenim trencada perquè n'hi ha tresors perduts. És xulo, no? És venir a res. La llàstima és que aquesta vinya ja no es pot recuperar. No existeix. L'han arrencat. Com si Pep Botifarra no hagués arribat a hora a gravar-li a la tia Pepa certa cançó que només coneixia ella. S'haguera perdut. Esta ja s'ha perdut. Esta, afortunadament, algú li va comentar al seu amic que hi havia alguns que estaven recuperant vinyes. I esta la tenim. I estem treballant preguntant-li tu qui eres. Enguany sabrem el raïm que fa i l'any que ve, si venen altra volta, això ho contaré. També n'hi ha tresors que estem plantant de nou. Igual que Tomàs ara ens ha cantat una cosa meravellosa i es poden generar coses noves des de la nostra terra. Esta existeix i dona seus fruits. Els fruits que nosaltres intentem que després vostès gaudisquen en les ampolles que intentem vendre. Un raïm preciós de la nostra terra. En canvi, queden tresors en perill. Això que vaig ensenyar-los és una xicoteta aventura que s'ha muntat al fil de que per causa de que l'administració és molt estricta en el xicotet, aquesta vinya que tenim així davant està condenada a que s'arranqui. És irrepetible. No sabem quina varietat és. Ningú l'ha vinificat mai soles. La Universitat Miquel Hernández d'Oriola és sensible a això, perquè a la Politècnica en València li costa desmarcar-se del que requena soles. I n'hi ha més món, més enllà del que són certes coses destinades al món gran. En esta vinya xicoteta en Beniarrés, un dia estos dos senyors que s'han vist cantar així la van visitar i tenim en projecte animar-los a vostès a fer una espècie de treball de tutela
no puc aventurar-los ni adelantar-los de que serà un gran vi. Ho sabrem quan el fem. El que sí que sabem és que serà un vi únic. Serà un vi que parlarà de nosaltres. Des d'aquest dia s'han ajuntat diverses voltes. Jo us he incriminat que necessitem els cantautors, els poetes, els músics, els pintors, a que coajuden, a que es vinculen al xicotet productor de la terra, que ajuden a que puguem explicar el nostre producte, que faci arribar a la gent la necessitat de que no sols és aplaudir aquestes coses i fer 4 tuits i fer 4 manifestacions, sinó que necessitem que vostès vagin al mercat i que busquen a la gent que es vincula a la terra i que només per 4 o 10 o 15 o 50 cèntims no decidisquen un o un altre, sinó que decidisquen per més valors que simplement l'econòmic. Estellés, com hem preguntat antes, feia poesia en paraules. Nosaltres intentem jugar a fer-les en raïm i aquest raïm posar-lo en la botella que després provaran. I en això em torno a sentar i es deixen els jugats que necessiten. M'he estimat molt la vida. No com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa. I aquest ravenet, aquell all tendre. Què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida. Aquest got d'aigua. Una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquell pètal, allò. Una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls. I tot amb el seu nom petit, sempre en minúscula, com aquest passarell, aquell melic, com la primera dent d'un infant. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat tallat en tires. Cante llavors, distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat. Més no massa torrat, que el desgracia, sinó amb aquella carmollar que té en llevar-li la crosta socarrada. L'expose dins el plat en tongades incitants. L'enrame d'oli cru, amb un pessic de sal. I suque molt de pa, com fem els pobres, en l'oli que té sal i ha pres una sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó. L'enlaire àvidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire. De vegades arriba l'èxtasi, a l'orgasme. Cloca els ulls i me'l fot. Salut. Jo defensava la Ioli, aquella sabor, la seva trèmula solidesa. Tu, al contrari, defensaves la maionesa, aduint testimonis cultíssims de gourmets. T'he de dir, malgrat tot, que la maionesa és sols una Ioli. És sols una Ioli.
és sols una lleoli que va eixir, maricó. T'havies mort de gust moltíssimes vegades. Després sempre tornaves a morir-te de gust. I ara, insensata, t'has mort en caure per l'escala. Tinc fama de bufat. I és una fama justa, certament. Almenys, en la mesura de les meues possibilitats, cada dia intente justificar-la. Posa'm un altre got, o millor un pitxer, que és un mot que m'agrada més, no sé per què. Que els déus t'ho paguen, o mecenes, a mi no em queda un clau. Pel que veig, no domines bé la tècnica. Pots veure tot allò que vulguis. En arribar un cert moment, et cal posar-te 2 dits a la gola, vinclats sobre un poal, i vomitar. Et resta encara una altra culta precaució, i és beure, abans de beure, una culleradeta d'oli cru. Així l'alcohol navega molt ofà damunt l'oli, i el mecanisme actua en arribar a aquell moment sense necessitat dels 2 dits a la gola. Jo he practicat les dues coses. Després pots beure encara. Ara canviem de temàtica. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes I callaràs tota la nit, mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir. Et pariren per a vetlar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva. La paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de contar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però silenci, car diràs la paraula justa. La diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu greument has escollit, després del teu silenci estricte, camines decididament.